Un aplaudiment, sisplau, si us atreviu. Martí Oliveras i Oriol Caño interpretant Fly on the Wings of Love dels Olsen Brothers, guanyadora l'any 2000 per Dinamarca. Alerta la flauta peruana, eh? En compte. Quina versió! Per favor de Déu. Ai. In the summer nights, ui, when the moon shines bright, feeling love forever. And the heat is on, when the daylight's gone, still happy together. There's just one more thing I'd like to add. She's the greatest love I ever had. Bundo. Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Reaching the stars above. Estan fent les ales, eh? Touching the sky. Estan volant, eh? Estan volant. Coreo, coreo. And as time goes by, there's a lot to try. And I'm feeling lucky. Estan interpretant, in the sun, smiling hand in hand, love is all around me. Acabarà amb petó, això. Per favor. She's the greatest love I ever had. Oh! Oh! Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Reaching the stars above, touching the sky. If you just fly, han fet un Espanya Erupció. Fly on the wings of love, fly, baby, fly, touching the sky. S'ha acabat aquí? Ah, s'acaba aquí! No, no, està en moment pausa dramàtica. Però que no s'acaba mai, això. Aquesta cançó quan dura? Que sí, home, que sí, que va això, no? Ah, pipinela, ara, pipinela. Ara és el subidor. S'estan enfadant, ara, eh? Són pipinela. Xet! Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Comença a plantar. T'ha fet llarg, això, eh, ara. Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Ui, ui, ui. Ja està, bravo! Bravo, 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 bravo. Gràcies, gràcies. Oh. Jo només he rebut, crec que per tres llocs diferents, la pregunta que deia, qui és que allarga les notes? Dels dos. Era el Martí, no? El Martí. Era el Martí. Sí,